El transport públic en autobús de la Conca d'Òdena marcarà aquest any un rècord històric a l'arribar a l'usuari 1 milió les pròximes setmanes. Davant aquesta fita, l'Ajuntament d'Igualada i Masats, amb la col·laboració dels consistoris de Vilanova del Camí i Montbui, han anunciat un sorteig de celebració de la fita, que oferirà a un viatger l'oportunitat de gaudir d'un any complet de transport públic gratuït per la Conca d'Òdena. Igualada, Montbui i Vilanova, sumat, tenen 65.000 habitants. I aquest any superarem 1 milió de viatges. Fixin-se, això vol dir que cada mes portem aproximadament una vegada i mitja tots els habitants d'aquestes tres poblacions dins dels nostres autobusos, una vegada i mitja aproximadament. Això vol dir realment que l'autobús urbà i periurbà de la ciutat d'Igualada s'utilitza moltíssim. I això és gràcies a que els usuaris d'autobús els fan servir per anar a l'escola, per anar a l'institut, per anar de compres, poden anar també a gaudir de la ciutat, d'oci, de cultura, de restauració. Al sorteig hi poden participar les persones empadronades als tres municipis amb edats entre 17 i 65 anys, ja que la resta de franges d'edat ja poden viatjar de manera gratuïta habitualment. Els interessats hauran de completar el formulari de participació a través d'un codi QR que hi ha en pòsters a l'interior dels autobusos de Masats. El període per participar-hi és fins aquest 17 de desembre. El guanyador serà seleccionat l'endemà, el dia 18, a través d'un procés aleatori i serà contactat per telèfon.